No, no, ficció em faig cada dia una mica, perquè igual que tu. Nosaltres de la ficció, sí. allò del te... jo sóc barroc en l'execució i en l'aproximació a la vida i llavors trobo que s'ha de ser barroc, allò de, no, la cosa barroca del teatre, que estàs contínuament fent teatre, perquè si no, no hi ha manera, i a més, afortunadament, diguéssim.